Comencem en el món faller, eh? I és que ja se palpita l'ambient eh? quan queda molt poc de temps ja per començar a gaudir de les nostres estimades festes típiques valencianes i per nosaltres és un autèntic plaer endinsar-nos en una setmana cultural que ha preparat la falla avinguda Lluís Sunyer del Sira, i tenim ací els dos delegats de cultura. Què tal? Com esteu? Andrea Ruiz. Sí, molt bé. Eh, he eh, molt contenta per explicar-nos la setmana cultural. Que sí, amb eh? que... molta il·lusió, molta il·lusió. Fantàstic. I també a Lluís Gisbert. Hola, Lluís. Hola, molt bé. Delegats culturals de la falla, no? Quina responsabilitat, no? <laughs> sí, sí, la veritat que sí. Eh, és un carrer que pareix que no, però és es, es treballa durant tot l'any, eh. Sí. Es treballa l'any eh, eh, eh des de menudet he anat visquent els canvis, no? el tema de la falla. I sí que és veritat que cada vegada la falla està més implementada socialment. Abans, sí. eh, lògicament, hi havia una temàtica, i tot el món és conscient, no? que se celebrava, sí. evidentment, la festivitat en març, i a poc a poc ha anat, ha anat se en moltes localitats començàvem amb el mig any faller, i pràcticament la falla està viva tot l'any, de veritat. Correcte, sí, sí. Tot l'any. O sigui, sea, l'exercici si, és si des de que acaba l'anterior fins que torna a començar. Això és es una roda. I... Y... Sí i els fallers que són fallers de veritat no parem en en tot l'any. No soles els fallers de veritat m'encanta. <laughs> Quan dic fallers de veritat és que viviu eh, amb intensitat la sí. festivitat fallera. Sí. Mm -hmm. sí. Tot tot el que involucra, que al final és una festa, però no soles és fer festa i i per exemple entra també el nostre rol com a delegats de cultura. Correcte. En en mostrar aquesta part que tenen les falles, que talvolta la gent de fora no pot conèixer tant. Més enllà del monument, que òbviament tot és important, de la música, de la pirotècnia, però també està la cultura intrínseca sempre en les falles. Totalment d'acord. A mi el que em sembla curiós eh, és la, la, quan pregunta sempre a una fallera major, si hem, hem tingut la sort que han passat per, per grup de televisió amb nombroses comissions, eh, delegats culturals, eh, falleres majors, falleres majors infantil, i és la dificultat de poder contar aquestes emocions que suposa ser faller o ser fallera. Esteu d'acord en això? No? Sí, eh, al final ser faller és, és quan ho dius, la gent que eh, ho viu de fora no, no ho arriba a comprendre, però n'hi viure des de, des de dins per a sentir aquesta eixa, eixa passió. Igual com si eres faller de tota la vida i sents aquesta passió de les sí. falles per sempre, o que eres d'un any i comences un any perquè tens amistats i pot acabar agradant igualment. Clar, <gutu -t 'hi> passió, sentiment, emoció, no? les paraules que envolten a la participació Correcte. activa, no? sobretot quan sí. més estàs involucrat. I vosaltres esteu molt involucrats en el món cultural de la Falla, i de fet heu preparat, atenció senyors i senyors, una setmana molt especial que comença a dijous. Sí. Contes, Andrea. Bueno, tenim l'honor de que enguany hem, hem, pogut preparar el que és la primera setmana cultural de la nostra comissió. Uh -huh. Mai antes eh, s'havia donat per així a dir-ho tanta importància al, al tema cultural dins de la nostra comissió i enguany pues, eh, hem intentat començar per, per lo més gran, que sí. és preparar una setmana cultural. Uau, una sí. setmana cultural i, compte, Lluís, quin és l'objectiu? Pues l'objectiu de la setmana cultural en, en, grans, en grans aspectes és que la, la gent veja que la nostra falla eh, pot aportar algo més que no sols un monument, eh, festa, eh, al final és fer vore a la gent que, que estem ahí, que treballem de, de bo per la cultura i que uh -huh. vulguem que aquesta tradició s'arraigui, sí. Uh -huh. Donar-nos un poquet a conèixer el que se pot fer en la Súñer. Uh -huh. Molt bé. I uh, quines activitats, Andrea, podem destacar d'aquesta setmana tan especial? Sí. Pues, a veure, nosaltres eh, Voldríem destacar sobretot el tema de la presentació del llibret. De fet, no existiria la Setmana Cultural si no fora Correcte. pel nostre llibret. Enguany li hem dedicat a molt de mimo, a molt d'estima, molt de temps a l'elaboració d'un llibret que, que de fet hem nombrat per primera volta, Correcte. que volem que s'establisca com a tal i que es convertisca en una tradició sunyera. Arrel ah. de, de tindre un llibret que considerem, esperem que siga així, i que agrade, digne de arribar a tots si uh -huh. al públic i a la gent, vam considerar oportú acompanyar-ho d'una setmana cultural. Uh -huh. Correcte, al final sí. eh, una setmana cultural sempre té l'objectiu de la festa, com si diguem, del el dia gran, uh -huh. la presentació d'un llibret. Entonces, eh, pensàvem que fer un llibret que fos seriós, que creara una base, una estructura, era tenia que anar acompanyat d'una setmana cultural acorde i en coherència en aquest en llibret. Mm. Molt bé. Un llibret que es veu que cada pàgina està molt cuidada. Sí, sí. sí, sí, sí. No? sí, sí Podeu avançar-nos sí. alguna cosa del llibret? Alguna cosa que cal bueno, destacar? Podem avançar que, que va ser molt transgressor. És el que hem volgut. Ah. Que la gent va a parlar d'ell que tan igual com a B, com a, com a positiu i negatiu, però volem sí. que, que, parli, que és, parlen. d'ell. És un llibret que al cap i a la fi està trencant barreres perquè enguany la Sunyer està trencant barreres. De fet, mm -hmm. és el, el primer any que tenim una presidenta, una dona presidenta, Amparo, i de fet podem dir que és la, la veritable impulsora del creixement que està tenint la cultura en la comissió. És molt bonic això que dius, sí. perquè no és la primera vegada eh, que està... O sigui, sea, que, que, que ja més ressona el fet sí. que cada vegada les dones estan trencant eh, una línia, no?, sí. que fins ara era eh, inquebrantable, no?, la línia de la figura de la dona com a presidenta de la falla. Sí, palla. correcte. Exacte. Sí, no, no som els primers. Al CIRA hi ha hagut eh, altres comissions que, que s'han tirat un pas avant i la dona ha fet, ha fet ús del càrrec de, de presidenta, no sol sí. ser en el Cira, però Cira, la és, és o... la primera volta en la, en la en nostra, la nostra comissió. comissió. Molt bé. Sí, i Amparo és una persona que està molt arraigada a la falla, ella ha ostentat càrrec com a fallera major en nombroses ocasions, sempre ha estat, vull dir, és una dona fallera, mm -hmm. treballadora, i en l'any que s'ha decidit a donar el pas de ser presidenta, sí. ella tenia superclar des del primer moment que, que volia que la cultura fora part fonamental de del seu càrrec com a presidenta i que, i que ho duguera a raere. Ahà, cosa que ens alegra. Tenim, de fet, eh, senyors i senyors, algunes imatges. Anem a veure com és la falla, no? com viviu la falla, els sí. participants. Ahí tenim algunes imatges que anem a veure. Eh, en este cas, ahí teniu, ahí sou molta gent. Eh? No sé quanta gent, quanta gent sou, <laughs> bueno, però ahí sou bueno. Molta gent. No? Sou una falla molto. nombrosa. No? Eh, Aunque... Aunque parega que, el, que les imatges són nombrosos, pot ser que la imatge siga tota la gent que som en això. Sí. No, no, la veritat és que no pleguem, crec que n'hi ha 90 persones. Sí, crec som, que no, som, no, no, som una comissió xicoteta, no la veritat. No pleguem la... al centenar, però sí. eh, crec, crec que estem puguem eh, fer que s'acople tot, tota la comissió vale. i, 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 mm. hi ha, hi ha tot. Sobretot que hi hagi un bon sí, ambient, no? Exacte. Que l'energia siga de, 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 de Correcte. participació activa de tots, integració... No? Sí, exacte. Cadascú ve un món, no? però en la falla tots sí. som iguals. no? Mm -hmm. Sí. Eso me encanta, ¿no? Así, sí. así importante la paella, ¿eh? ¡Amén! No, <laughs> la no, paella. Paella. Este sí. el premio de la paella. Sí. ¿Eso es el premio que se anduviera? Sí, no, ¡Amén! Según premio va a ser, ¿crees? ¿sí? Sí, ¿De sí, contan, sí. Contan, contan, un premio de la... De... de elaboración de paella. De elaboración de paella. De, de paella. Mm -hmm. eh, sí. Y la vas a hacer tú, Andrea. No, si la tinguera que fue yo, no ganaba ni el primer ni el último. <laughs> la verdad. no no Se nota la alegría ¿no? Sí, sí que es de sí que es de que som un grupet xicotet, eh, som un grup prou divers, diria jo, perquè tenim, tenim un grup gran de gent jove, però tenim un grup uh -huh. pues, un poquet més major, tenim a prou xicalla que pareix que va creixent poquet a poquet, sí. i i quan xeniem sabem adaptar-nos, sí que és de veres pues, que, que, mai vam al tindre <laughs> ampliar la comissió, així que també podem, allà. podem aprofitar per a convidar a, a qui encara no ens conega a vindre a conèixer-nos, a sí. vindre pues, a aprendre alguna cosa al casal, qualsevol divendres, qualsevol festa, eh, a, a apropar-se a veure el monument i a, a conèixer la Sunyer, perquè a lo millor... Pues, a... M'encanta perquè li digueu, les <laughs> digueu Sí, és el nom que utilitzeu. Sí, no, la Zúñer la no va ser de fa molt lo de mm. dir el nom de, de la Zúñer, era més que res per trobar-li un nom que congeniara un poc i que so fora més atractiu per a la gent. Al final sí, sí, dir sí, sí. Luis Zúñer, sí, tot el món coneix a Luis Zúñer. A, a, a <laughs> Però és veritat que la Sunyer és com a que atrau més a sí. les persones. Sí, sí. I anem o sigui a la ulleres que... a ballar. nos Sí, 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 sí. <laughs> que som els ulleres i les ulleres <laughs> com a comissió. Bueno, a, més a més a més, eh, senyores i senyors, també fan taules de debat. No? Té una taula sí, de debat sí, sí. ahí present, eh, sí. on la dona no? sí, com sí. Es, és un protagonisme. És l'inici de, de la Setmana Cultural de Fet, sí. el Dijous 8, és el debat, la taula de debat del rol de les dones a les mm. falles. Sí, no podia ser d'altra manera que començar la setmana de fet en el en que és trencar la barrera en les dones, mm -hmm. perquè la taula de debat està eh, completament conformada per, per dones Correcte. arraigades al món de les falles. Vale. Eh, qui participarà, si podeu eh, comentar? O sea, són dones, per exemple, d'altres comissions falleres que han tingut sí. una, un protagonisme important? Mm. Mm. Són dones d'altres comissions Eh, Andrea que, està a la taula de debat. Sí, fet? exacte. Jo estaré eh, liderant, un poquet fent de, de moderadora oh, de be. la taula de debat i són dones que han ocupat càrrecs de gran importància dins de les seues comissions i que han tingut que fer comís forts de, de trencar eh, l'inici, a lo millor d'obrir-se un poquet de puesto dins de les seues comissions i no sols dins de la teua comissió perquè al cap i a la fi pues, pot ser siga el més senzill, sinó el fet de Eh, trovarte en un mon que, que está mm, conformado principalmente, pero a mes que, que ocupen ese puesto y en un primer momento, pues tal vez, tú arribes como presidenta a una reunión en al 334 sí. presidencia a mes y, y a lo mejor sí, sí. no todo el mon es capaz de alzar la voz o de donar ah. la su opinión. Y ahora, pues lo que digo, Luis, eh, ya no es la primera vuelta que se fa, ya está el camino pues un poquito. més treballat, però mm -hmm. són dones que sí que ho van tindre un sí. poc més complicat, a lo sí, sí. millor Que, que Amparo, en aquest cas. Mm. La, la, la primera dona, crec que va ser la, la, don, la presidenta de Colmenar, que va ser en l'any 90 i algo, uh mm -hmm. i després van anar eh, se a ella més falles de Uh mm. eh, en València, per exemple, ja està més instaurat el tema del càrrec representatiu tant com a faller major com a com a presidenta sí, mm -hmm. i així és hem... un camí marcat que jo crec que, que té bona direcció. Un poc més, sí. Sí. De fet, també és de veres que lo, lo interessant de la taula de debat per a Aixina és que pot sonar a topi, que el dura a dones per a que trenquen els rols, per a que conten la seva experiència, però la taula de debat no acaba ahir. De fet, nosaltres hem, tot, hem intentat donar-li èmfasi en que va ser una taula oberta per a la participació de tot qui, o sigui, qui vulgui. Si tu estàs allí tens una opinió diversa, per això està la taula de debat, per a dir jo no crec que tu com a dona hagis tingut problemes i a veure què el contesten. Mm -hmm. o també nosaltres com a homes podem trobar-nos en eixos conflictes i un poquet pues, arribar al punt i sentir diferents opinions i que, i que ningú mm -hmm. tinga por i no li sàpiga mal donar la seva opinió mm -hmm. perquè ahí està la riquesa també i part de la cultura en la diversitat. Sí, totalment d'acord. A més a més, teniu activitats més lúdiques, no? Uh -huh. Com podria ser, no? La fallera calavera. Què és això, la que fallera és, calavera? És un torneig de cartes molt famós a València. Uh -huh. I és, és, era un torneig, és, és un xoc de cartes que és molt inclusiu i molt divertit. Eh, al final són... Eh, són, són, és un xoc de, de, de taula que requereix un poc d'imaginació, un uh -huh. poc de, tema de trucs, i hem, hem volgut fer un poc d'èmfasi, ja que es tracta de, de tema faller, uh -huh. pues que, a, que això, que fora un poc de tema lúdic i, Molt bé. Sí. De... Més entretingut. No? Més sí, entretingut, sí, sí, sí més exacte. Perquè també un objectiu que teníem nosaltres al, al principi de començar a plantejar la Setmana Cultural era buscar activitats que foren diverses, que, que estaven dedicades a un públic el més ample possible i el més divers possible. Uh -huh. I la veritat que aquest torneig és, és una idea molt bona del joc més valencià, el fem al nostre cau, sí. que que n'hi ha pues, més faller que això, que organitzar en el nostre propi cau, Correcte. tindrem les portes obertes per a qui vinga, qui vulgui, encara que algú pues, no siga tan de jugar, no vulgui participar, se pot anar a animar, se pot anar a fer apostes, Correcte. a veure qui guanya, qui no guanya... Joder. Sí. I... Eh, serà el divendres, divendres nou? Sí. Allí, com diu Andrea, en el Cau Faller, i ja crec que n'hi ha d'estar premis eh, un sí, poc sí. exclusius i tot. Sí, sí, premis, n'hi ha premis i tindrem les portes obertes des de les sis i mitja de la vespre per a tot Pot aquell que vulgui passar-se. qualsevol, no, pasant, sí. no? que està veient Sara, eh, sí. qualsevol eh, sí. <laughs> sí. Sí, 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 sí. <ríe> <ríe> Encara estan a temps, queden sí. poquetes places, però encara podem fer algun hueco. Bueno, I també eh, tenim una ruta guiada que se <laughs> veu el sí. dissabte i sí. és, clar, és molt interessant perquè, clar, el patrimoni artístic que té la ciutat del Cira sí. és una autèntica meravella i el fet de poder tindre un, un guia que pugui anar, eh, bueno, a que contemplar, poder informar-vos, no, de tot el que estem veient, tota aquesta riquesa cultural que tenim aquí aquesta ciutat. Totalment. És que moltes voltes pequem d'això que anem fora a a bons a buscar llocs a, a apreciar art, a apreciar cultura i està està molt bé, està perfecte, però també hem d'apreciar el que tenim aquí al cap i a Fil als és una ciutat en moltíssima història, en moltíssima riquesa cultural i i hem de ser conscients del que mm -hmm. tenim i eh, enorgullir-nos del nostre patrimoni també. Mm -hmm. Sí, és eh, tenim um, més més història del del que pensem, inclús. Mm. En jo crec que està molt bé que que fiquem un poc d'èmfasi en en fer una, una ruta per el nostre poble i, i, i que millor que, que amb un guia que està oficialment autoritzat i que ens ensenyarà tots els, els secretets el i es reconeix de... Correcte, sí, sí. Correcte, està, sí, sí. Sí, a més, eh, enfocada per a totes les edats, no n'hi no haurà dificultats a nivell, per exemple, que no anem a escalar, perquè <laughs> ha fet <puesto, laughs> apuntar-se qui vulgui. I la veritat és que jo és una de les activitats que més ganes tinc de, sí? de durar a terme sí. i de descobrir el que tenim, al, al final compartir una jornada que serà eh, molt divertida en la nostra comissió i també en gent de fora. Uh -huh. per Fantàstic, jo t'imaginava ja escalant una mm. de les muralles precioses <laughs> no, no, que tenim no. a la ciutat. Que vull que arribar al dinar. al <laughs> dinar. I a més a més també eh, teniu la, pre presentació del llibret, que jo mm. que Correcte. això és, ser una, una efemèride eh, sí. destacable. Veritat, sí. sí. la para, presentació... Para és com finalitzar tres. no? ese treball que heu tingut Correcte. tan potent no? durant mm. mesos no? de preparació del llibret. Sí, és, per nosaltres és el dia gran, Mm. el diumenge 11 és el dia que, que tot va tindre un sentit del, del que hem estat fent aquests mesos. Eh, al final, d'una vegada per totes, hem volgut que, que almenys que la, que la gent, la gent d'altres comissions i del Sira Fallera veig que, que Lluís Uñer aporta algo més a les falles i ho aporta en el tema de la, de la cultura. Mm -hmm. Jo crec que el llibret és, és el símbol per excel·lència de les falles que, quan tot es crema és l'única cosa que va quedar en la història. Entonces, Hem volgut que fos un llibre transgressor i que la gent parli parle d'ell. Sí. Estarem atents, eh? Estarem sí, atents el sí, sí. dia a la presentació. Sí, sí. Eh, a més, la fem també al nostre cau, el qual ens pareix que era una forma molt bonica de, de tancar el cercle, podíem anar a qualsevol lloc mm. fora a fer-ho, però vam decidir fer-ho en el nostre cau, perquè és on s'ha creat, és on ha crescut i allí comptarem amb la presència de totes, tots els falles de la nostra comissió agrair des d'ací de sí, també, ja que tenim l'oportunitat, la col·laboració perquè bueno, prepararem un xicote berenar, tot el món ha arribat el colze, tot el món vindrà a ficar una caïra, a ficar una taula i això pues, doncs, no, no podria eixir abans sense el que és la participació de tots els membres de la comissió. Sí. Comptarem també, ja que estem per descomptat, en la presència de les nostres de les empreses col·laboradores o patrocinadores perquè sense elles tampoc podríem haver tirat en aquest projecte i, i volem aprofitar per agrair-ho i, i per a que qui puga pegar-li una miradeta al llibret pues que preste un poc d'atenció a aquestes empreses que, que al final estan recolzant la cultura en el Montfaller i és una labor molt important i d'agrair. Sí, fantàstic. I, a més a més, eh, m'he fet ressò també que teniu una certa sensibilitat no?, sobre el tema de la salut mental, cosa que així sí, sempre destaquem en sí. el nostre programa, sempre estem eh, fent entrevistes a, a experts no?, en, en, sobre salut mental, que jo crec que és les, la gran malaltia de, del segle XXI. Sí. I a més a més, atenció, estan organitzant un monòleg, un monòleg que precisament Eh, ja, servirà, a més a més, per a divertir a, tots, eh, a tota l'audiència, també per a recaptar fons, no?, per a lluitar contra la salut mental. Contes una miqueta en què consisteix. Doncs, pues, bàsicament, és un, un dia de risa i solidaritat en el que vindrà la companya monologuista Carol Tomàs a ensenyar-nos el, el seu treball, el seu monòleg i, i res. Com bé ja has dit, és un, un acte benèfic i eh, els, beneficis. els beneficis són per a la per a eh, mental. Eh, serà el dia 20, 29, 29 de, de febrer. Sí, és, encara que estigui eh, involucrada dins de la Setmana Cultural hem deixat un poc d'espai perquè bueno, també hem de ser realistes, en, és la nostra primera setmana cultural, tampoc preteníem ficar tots els dies coses, volem que la gent pugui participar, que pugui organitzar-se i, i també ens hem adaptat un poquet a Carol, que des d'ací de si agrair-li la, seva, la seva participació i col·laboració perquè tal volta pues, doncs, no tot el món està predisposat a, a, participar, a prestar el seu treball, perquè al final el seu, el seu treball en, ...a favor de un acte benéfico". I, I en això ho hem deixat un poquet apartat, però volem que quede clar que forma part sí, també de la setmana part. cultural. Molt bé. A, més, a més a més, conec a, a Carol Tomàs, la monologuista, sí. és una gran artista, des d'aquí de si li enviem una beseta molt gran i donar-li les gràcies per la seva gran solidaritat. Evidentment, sou pioners en esta setmana cultural, penseu que altres falles que estiguen veient, no seran les mateixes comissions falleres, però ei, també en un futur ens animarem a fer una setmana cultural. Sí eh, és la primera volta que ho fem eh, i la veritat és que és un treball costós. És un treball molt en la sombra. però ho estem parlant tant que quan es mostra el resultat i l'amor que li hem posat, té grans beneficis no sols eh, socials sinó emocionals. Doncs des d'ací a les falles que encara no ha hem provat a fer una setmana cultural, endinsant-se un poc més en la cultura, no sols fer un llibret, sinó fer altres activitats diverses, els, els donem vamos, el, nostre, el nostre ànim per a, que, sí. per a que vagin avant, perquè és molt, molt, molt... Eh, és molt és, positiu. És, és molt positiu. La, la veritat que ha sigut una labor bonica, perquè al cap i a la fi dins del Montfaller qualsevol treball és desinteressat. Tu tens la teua jornada sí. laboral i a l'acabar has de seguir treballant eh, en temps, sense temps, sense ganes o sense ganes, sí. has de fer-ho i n'hi ha voltes pues, que el costa més, el costa menys, però sí que és de veres que en el nostre cas pues, ha sigut una cosa que fa ser mimo i també després la vas a gaudir tu mateixa. No, no se va a quedar ahí, sino que nosotros pues som els primers que anem a estar tota la setmana pues disfrutant i passant que i sí, que sí, i cosa que ens alegra moltíssim, eh. Esperem que vagiça molt bé aquesta setmana cultural, ja us contareu, ja s'enviareu sí. imatges, a sí. vull si els podem sí. també llançar als nostres espectadors. Un autèntic plaer, El recordem els noms, Andrea Ruiz i Lluís Gisbert, els dos delegats de Cultura de la Falla, Avinguda Luis Suñer. La Suñer. No? Sí, correcte. La Suñer ja s'ha quedat per, a, per a sempre. Exacte. Els esperem a tot el que vulgui. Un plaer. Fins pronta. Eh? Gràcies. Gràcies.